Aquesta imatge repetirà per tercera vegada consecutiva. Dissabte al migdia, Francesc Bonet retirarà la vara d'alcalde, tal com ja va fer el 2015 i el 2019. Tot plegat amb la constitució del 12è Ajuntament Democràtic, el que va sorgir de les eleccions municipals del 28 de maig, en què Poble Unit va ampliar encara més, amb 11 regidors, la majoria absoluta del darrer mandat. Independents Esquerra es quedarà com a únic partit de l'oposició amb dos representants després que Ciutadans i el PSC perdessin el que tenien i que CUP, Valents i Vox quedessin fora de l'art municipal. De fet, al futur Ajuntament només hi haurà dos dels set partits que es van presentar als comicis. Com fa quatre anys, el ple d'investidura se celebrarà a la sala Pau Casals de la Biblioteca. La pròxima corporació tindrà per primera vegada més regidores que regidors. Per Poble Unit recolliran l'acte Anna Montes, Mònica Pons, Marta Domínguez, Anna Arrieta, Judit Andújar i Maria Lázaro. A més, de Manel i Medio, Jordi Carreras, Sergi Castro, Jordi Oriols i Francesc Bonet. Per Independents Esquerra accediran al consistori Violeta Alcojor i el cap de llista Arnau Caral. La taula d'edat amb què arrencarà la sessió de dissabte també serà íntegrament femenina, amb la regidora electa de més edat, Maria Lázaro, de Poble Unit, i la més jove, Violeta Alcojor, d'Independents Esquerra.